soc l'Ireneu i us convido a tots a venir a provar les extraescolars de bàsquet i multiesport. Serien el dimarts i el dijous. L'horari que faríem seria de 4:30 normalment berenaríem i de 5 a 6 faríem l'extraescolar corresponent, és a dir, bàsquet o multiesport. Llavors, a bàsquet, durant el curs el que faríem seria aprendre la seva tècnica, la seva normativa, però sobretot ens ho passaríem genial fent els entrenaments i gaudint jugant entre nosaltres. Hola, soc l'Ireneu i us convido a tots a venir a provar les extraescolars de bàsquet i multiesport. Serien el dimarts i el dijous. L'horari que faríem seria de 4:30 normalment berenaríem i de 5 a 6 faríem l'extraescolar corresponent, és a dir, bàsquet o multiesport. Llavors, a bàsquet, durant el curs el que faríem seria aprendre la seva tècnica, la seva normativa, però sobretot ens ho passaríem genial fent els entrenaments i gaudint jugant entre nosaltres.